han comanat de soterrar la merda, perquè així la merda sempre s'ha d'anar. Ja que no, Lore. Si vols contar una cosa, per què no la contes i ja està? Et falta visió teatral. I a tu? Les dos Espanyes! Acabem de desoterrar-les! Quines Espanyes? L'una i l'altra, com els bous i els toreros, sense els altres no existirien. I que van estar torejant tota la nit. Les banyes i els collons per a les ocasions.